Com ja és tradicional, la colla castellera Tirallongues de Manresa va organitzar la Diada de la Fira de l'Ascensió i l'Expo Bages. Aquest any, acompanyats de la colla castellera de la Sagrada Família de Barcelona i la de Cerdanyola del Vallès, van alçar els pilars de quatre simultanis, un pilar pels de Cerdanyola, dos de la Sagrada Família i dos més de la colla local. Els Tirallongues van intentar un 3-7 amb agulla, que van haver de desmuntar i en ronda de repetició va ser descarregat. La Diada va acabar amb la ballada de les tres colles conjuntament, del Vermut, la Polca d'Ou i Dolors d'Amunt, interpretat pels grallers i tabalers de les tres colles. A la plaça Porxada es va dur a terme l'intercanvi de plaques de cava, sobrets de sucre i altres articles que els col·leccionistes van exposar, i la gran novetat van ser les actuacions a la plaça Major, Sant Domènec i Passeig, d'una quarantena de membres de l'Esclat Gospel Singers, interpretant temes del seu darrer espectacle, estrenat al desembre amb danses i ritmes africans, sota la direcció de Ramon Escalé. Va ser un migdia amb calor, vermut i bona música, acompanyant l'Expo Bages.